L'acte de lliurament de Premis Literaris Ciutat d'Olot es realitzarà el proper dissabte 15 de juny a les 12 del migdia a la terrassa del Museu dels Sants. Hi ha 3 modalitats. La primera es tracta de prosa narrativa, que porta el nom de Marian Vayreda. El segon és el Premi de Poesia, que s'anomena Joan Teixidor. I finalment aquest any es recupera la modalitat de narrativa juvenil. Els guanyadors dels 3 premis obtindran la possibilitat de publicar la seva obra. Josep Berga ha explicat el per què han canviat la ubicació de l'acte. Un espai que forma part de la xarxa Espais Escrits, pel fet que l'acte es farà a la terrassa del Museu dels Sants, just al costat de l'estudi on Marian Vayreda, que és qui dona nom al Premi de Narrativa, tenia el seu lloc de treball. Hi ha un total de 187 obres presentades, de les quals 90 dins la modalitat de poesia, 75 en la de prosa narrativa i 22 per la narrativa juvenil. El regidor ha convidat, doncs, els ciutadans a gaudir de l'acte de lliurament de Premis Ciutat d'Olot 2013. És un acte gratuït i obert al públic, al qual tothom està convidat a assistir aquest dissabte 15 de juny a les 12 del migdia al Museu dels Sants, i per donar continuïtat en aquests Premis Literaris Ciutat d'Olot que fa tants i tants anys que s'organitzen, i que la nostra voluntat és que per molts anys més sigui possible convocar-los i després publicar les obres guanyadores.